Sí. Bueno, al final, després de donar-li moltes voltes i estudiar totes les opcions, hem decidit que... Gràcies, Pau. Dic Pol. Pol. Que ens autoeditem el disc. I el gravarem en el millor estudi de Catalunya, a casa que val pasta. I tot i que l'àvia del Pol ens deixa diners... I la meva iaia, saps? Sí, però no ens arriba. I com que no ens arriba, se'ns ha hagut d'ocórrer una gran idea. Bueno, se m'ha ocorregut a mi una gran idea. YouTube. Bueno, YouTube, Vimeo més aviat. Però no feia un videoclip? Bueno, això, exacte. I aquest videoclip, la idea és que ho peti a la xarxa i llavors, doncs, aconseguir només pel cap baix allò 3 milions de visites i ja està. Estem veient una mica que la gent el que vol és conèixer-nos. Llavors, necessitem que la gent vegi com som, què fem... Hem d'estar a internet. La nostra idea, i per això t'hem trucat, és donar una oportunitat a la gent que està començant. Els nous realitzadors i això. Creiem que si fas el nostre videoclip et pot obrir portes. Clar, vull dir, nosaltres ara no et podríem pagar. El que passa que tu això, tu t'has de prendre com una inversió. I llavors, si anés bé, doncs el proper, ja en parlaríem. Com ho veus? Sí, doncs, nois, no ho veig, És que ara tinc 3 videoclips per fer i normalment cobro. Home, clar, tots hem fet coses per diners alguna vegada, no? Vull dir que... Fer-ho tot per diners, que trist. Clar, vull dir, nosaltres no toquem per diners. Vull dir que el món món els diners, però no nosaltres, saps? Jo, sense ànim d'ofendre, em sembla que tens una mica un discurs d'una persona que no ha passat mai gana. Ja. I vosaltres per què voleu fer el videoclip? Per aconseguir diners. Doncs que tingueu sort. Jo tinc un dubte. Tu realment et dius Riona? Està de puta mare, no? Absolutament. De què va? Això va mostrar l'essència pura de l'etern retorn. Bueno. Home, es nota, que és de l'escac. Com heu dit que es deia, el tio? Eloi. Bueno, què? Has escoltat la cançó? T'ha agradat, No massa, tio, la veritat. Sí, com t'ho diria, la trobo facilona. Vull dir, no sé, una cosa que ja s'ha fet. Té com aquest rotllo de cançó que has escoltat 1000 vegades i que no t'aporta res de res, m'entens? Era una cançó buida. A veure, el mateix podríem dir del teu Kurt, no? Perdona, què vols dir? No, que si ens posem així sincers del teu pal... Vull dir, a veure, el teu Kurt no s'entén una puta merda, saps? Vull dir, què vol dir aquell pano d'una cafetera allà en un cagadero durant 3 minuts? Vull dir, què és això, cinema verité? Home, si no ho has entès. Podem parlar del nostre videoclip? Sí, tant. Com que la cançó és el que és, potser podríem donar-li un plus visual, no? Potser com un toc surrealista. Perdona? Sí, doncs jo veig un bosc mig fosc, així com si anés a sortir el sol. Vosaltres molt estàtics, com amb màscares d'animals, saps? Tot molt surrealista. Es puc provar? Vols dir com New Raimonds? Mola. Sí. Bueno, més o menys això, però amb bon aire Ripoll. Ripoll. És el meu nom artístic. Està bé, no?